Em dol pensar en tu, em dol pensar en aquells temps, en què al principi em buscaves a mi, però al final em vaig convertir en el teu turment. M'hauria agradat ser important, tan especial que volguessis cuidar-me i protegir-me de qualsevol merda que pogués fer-me mal i portar-me pena. Em dol pensar en el que hauràs fet, en tot lo bonic que li hauràs dit, en les vegades que hauràs besat els seus llavis carnosos i els seus cossos. Hauria desitjat que fossis capaç de deixar l'orgull de banda i parlar, però tens tanta por d'aquells que no ets capaç de posar-los un alt. Ho disfresses a protecció, dius que no em vols al teu costat. No obstant això, tots dos sabem que sempre tornaràs a buscar més. Això és un joc. Per què no sóc suficient com perquè em portis al teu present? Sabem que em vols recuperar, però no vols esforçar-te en res. Em dol que no siguis capaç de treure la teva vena animal. Ho vols fer amb mi, però per què no amb ells? Si són el principal problema, els que van malmetre. En fi, no sé per què t'estic desitjant, ja que sento que no tinc dret. No obstant, parlem d'allò més gran, de l'amor que ens queda dins, tan gegant. Digue'm, tu segueixes sentint amor? Tens un espai per mi al teu cor?